Hola, bona tarda. Benvingudes a una altra sessió de ioga on treballarem el treball cardiovascular i l'enfortiment muscular. Ens posem sentades damunt de la màrfega, posem un coixí a davant dels isquions o una manteta per tenir la pelvis una miqueta elevada, no ens faci mal l'esquena. Molt bé, tanqueu els ulls. Començarem amb la presa de consciència. Noteu tot el vostre cos i la vostra respiració. Noteu el vostre cos físic, Sthula Sarira, aquí i ara, en el moment present. Especial atenció als músculs. Noteu si teniu contractures, si estan relaxats, si us noteu dèbils o us noteu forts. Porteu ara l'atenció cap al ritme cardíac i respiratori. Noteu si el cor batega ràpid, fa a poc. Esteu sentint el batec del vostre cor. Porteu l'atenció cap al ritme respiratori. Noteu si respireu lentament, pausadament, o ho feu ràpidament, si ho feu de forma entretallada o de forma contínua. Noteu com respireu. I ara allargueu tant la inhalació com la exhalació, fent respiracions més llargues i més profundes. Torneu a fer un repàs general per tot el vostre cos, ritme cardíac, ritme respiratori, mentre inhaleu i exhaleu llarg i profund. Portem les mans al centre del cor, portem la front en direcció als dits de les mans i poseu una intenció per la classe d'avui. Un sankalpa, una afirmació en temps present, curta i afirmativa. Per exemple, soc forta. Inhaleu i exhaleu. Inhalem. Exhalem. Com vam fer la classe la setmana passada, donaré alternatives perquè tothom pugui fer la classe, molta propiocepció dels vostres propis límits i on podeu arribar. Començarem amb el mateix vinyasa que vam fer la setmana passada. Ens elevarem. Molt bé. Primer farem a poc i després el farem una miqueta més de pressa, cadascuna que es quedi al ritme que ara mateix es senti còmoda. Molt bé. Inhalem. Uttakasana. Exhalem. Mans al cantó dels peus. Inhalem. Anem enrere. Cap a Katuspadasana, la planxa. Pot ser aquí mateix. Jo, si estàs embarassada, aquí baix. Baixem amb Chaturanga, tornem Katuspadasana. Si tenim els genots alterns, el que farem és
aquí, aquí, i si estem aquí, i anirem caminant, o bé un salt, i tornarem. Uttanasana. Sí? Tornaré a fer de forma suau, fem totes de forma suau i després ja de forma més dinàmica. Inhalar, exhalar, inhalar aquí o aquí, baixar cap avall, o bé aquí, si estàs embarassada faràs aquí, pujarem una altra vegada i caminant o amb un salt tornarem a pujar. Sí? Doncs augmentarem una miqueta el ritme. Recordeu de fer-ho molt més suau les persones que es notin que no poden anar tan de pressa. Molt bé. Uttanasana, baixem, enrere, baixem, pugem, tornem aquí. Aquí, aquí, enrere, baixem, pugem, salt, Uttanasana. Uttanasana, baixem mans, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, Uttanasana. Uttanasana, baixem mans, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, saltem, Uttanasana. Uttanasana, baixem mans, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, tornem amunt. Ens podem canviar el ritme, si podem, incrementem una mica més. I anem, baixem, exhalem, baixem, pugem. Continuem. Inhalar, Uttanasana, baixem, cap enrere la planxa, baixem, flexió, endavant, Uttanasana. Uttanasana, baixem, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, Uttanasana. Uttanasana, baixem, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, Uttanasana. Uttanasana, baixem, Chatuspadasana, Chaturanga, Chatuspadasana, Uttanasana. Una mica més ràpid. Anem, baixem, enrere, flexió, pugem, baixem, amunt, cap amunt, avall, baixem, flexió, saltet, amunt. Continuem. Una mica més, cadascuna al seu ritme, una mica més ràpid si podem. Molt controlat, però. Han no girar el baix ventre amb to. Tres més. La última. Inhalem, exhalem. Tadasana, una muntanya. Aneu, exhaleu llarg i profund. Feu alguns moviments, necessiteu moure les espatlles, movent. Un segon. Necessiteu moure el coll, ho feu. Escolteu una mica el vostre cos i feu el que us demani. El ritme cardíac, el ritme respiratori hauran augmentat. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Molt bé. I abans de baixar les pulsacions per complet, encara tinguem les pulsacions una mica altes, el que farem és Samudra Namaskar, la salutació al mar o a l'oceà, també com vam fer la setmana passada.
vagin se'n recordem. Inhalem. Amb pulmó ple. Ara començaré, perdó, primer, des de baix per les persones que ho han de fer molt més suau. És aquella que inhalem i amb pulmó ple podem anar una mica enrere. Pugem i exhalem. El moviment sempre el fem amb tartumbaka, és a dir, amb retenció de l'aire a dins dels pulmons. És inhalar, el moviment, exhalar. Sí, això les persones que estan embarassades o les que volen menys intensitat. Després el segon nivell d'intensitat és inhalar, van cap enrere, aquí, exhalar. Inhalar, enrere, exhalar. També podem fer inhalar, enrere, pujar, exhalar amb ajuda de les mans o fer-ho sense ajuda de les mans. Des de dalt, inhalar, moviment, exhalar. Cadascuna la intensitat que li vagi millor. Recordem fer el moviment amb el pulmó ple. Sí? Inhalem, enrere, han girat el baix ventre en to, exhalem. Inhalem, enrere, exhalem. Inhalem, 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 exhalem. Fem 6 més de pressa. Inhalem, moviment amb pulmó ple, exhalem. In, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in. 2 més, in, ex, in, ex. Soltem. Saludem Namaskar, la salutació al mar, a l'oceà. Tanqueu els ulls, allà on estigueu. Si esteu al terra, us eleveu, ens posem en Tadasana, la muntanya. I exhaleu llarg i profund. Torneu a notar com estan els vostres músculs, la vostra respiració, el vostre ritme respiratori i el vostre ritme cardíac. Molt conscients de l'aquí i ara. Farem 3 respiracions amb l'ajuda de les mans per tal de calmar una mica el ritme respiratori, el ritme cardíac, baixar una mica les pulsacions. Inhalem, exhalem. Podeu tancar els ulls. Inhalem, elevem els braços, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhaleu, exhaleu, recupereu per uns instants
la intenció que heu posat per a classe d'avui, el Sant Calpa. Molt bé. Començarem una seqüència d'asana per tonificar. Molt bé. Portem la cama dreta cap endavant, l'esquerra cap enrere. Intenteu plantar esquerra alineat amb taló dret. I la cama dreta, si pot ser doblegada, 90 graus. Si això és massa intens, aquí és el mateix, d'acord? Molt bé. I d'aquí, el que fem és, inhalem, pugem els braços i exhalem, baixem cap endavant. Inhalem, exhalem. Podem fer-ho més suau, inhalar i exhalar només una miqueta, cap endavant. Inhalem, exhalem. Tonificant les cames. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. I canviem el sentit del gir dels braços. Inhalem, exhalem. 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 Vira d'altra, número 2. Recordeu que podeu estar amb les cames molt menys obertes per a disminuir tota la intensitat de l'exercici. Fer-ho molt més suau. I d'aquí, inhalem cap enrere. Viparita Virabhadrasana, número 2. Inhaleu i exhaleu. Noteu la força de les cames. La tonificació de les cames. Inhalem. Exhalem. Parsvakonasana. Inhaleu i exhaleu. Molt bé. I d'aquí, el que fem és portar les puntes dels dits del peu esquerre cap al terra i d'aquí fem torsió. Si podem, anem més cap a baix, Parivrita Parsvakonasana. Si estàs embarassada, queda de dalt. Portarem totes, allà on estiguem, estem aquí del tamany. La mà esquerra al terra, la cama dreta anirà cap aquí, cap a damunt de l'esquerra, Vasisthasana. Si això no és possible, cama, peu dret, davant del teu cos, la planta del peu al terra. Si és massa difícil fins i tot, ens quedarem aquí. D'acord? Però si podem, elevem. Si fa mal el canell, avantbraç. Tonificació de braços. Vasisthasana. Elegeix l'opció, l'alternativa que ara mateix sigui convenient per tu. Molt bé. I si podem, farem una mica d'equilibri des d'aquí. Les persones que estan a l'opció més senzilla, que es quedin allí, però si estem aquí, intentem anar a buscar-nos. El turmell dret amb la mà dreta i que no caigui el cos cap al terra. Ara gira el baix ventre amb to, la panxeta ben cap a dins, molta força abdominal. Si estàs embarassat, quedaràs aquí o aquí sense fer gairebé força abdominal. Baixem la maneta i portem
cos. Adho Mukha Svanasana. Inhaleu i exhaleu. Llarg i profund. Molt bé. I d'aquí, inhalem. Exhalem cap enrere. Inhalem. Adho Mukha. Exhalem. Si no pots fer això des d'aquí, ho fas des d'aquí baix. Des del gat. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalem. Exhalem. In. Ex. In. Ex. In. Han agitat el baix ventre amb to. Ex. In. Ex. In. I amb un salt, o bé a poc a poquet, ens anem a sentar al terra. Molt bé. Inhaleu, exhaleu, llarg i profund. Molt bé. Estem en Dandasana. Si no és possible estar així perquè ens anem molt enrere, podeu portar l'esquena damunt d'una paret o podeu posar la manta davall dels isquions, davall del cul. I aquí el que fem és inhalar des de Dandasana, la posició del bastó, exhalar, baixem, fem flexió cap als cantons. Inhalem, exhalem. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Notem que els braços treballen. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. No, i si estàs embarassada només fas aquí. Una mica de torsió, d'acord? Una mica de torsió si estàs embarassada. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Ho pots fer molt suau, una baixada de braços molt suau, no tant molt. Inhalem, exhalem. Les últimes. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Inhalem, exhalem. Obre les cames si estàs embarassada. Inhalem llarg i profund. Anem a fer el mateix cap a l'altra banda. Tonificació ara de cames i de braços. Molt bé. Ens elevem i ara portem la cama esquerra cap endavant, la cama dreta enrere, arc plantar, dret alineat amb taló esquerre. Recordeu que podeu estar aquí perquè no sigui tan intensa la postura, les postures que entrellacem, bàsicament. Recordeu el que hem fet abans i així podreu veure quina és la intensitat que podeu posar en aquest cantó. Molt bé. I d'aquí farem el mateix. Inhalar, exhalar. In, ex. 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 In, i canviem de cantó. Ex. Molt bé. És a dir, els braços ara roten en sentit contrari. In, ex. In, ex. In,
ex, in, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in, exhalem, vira la grassa número 2. Inhaleu, exhaleu llarg i profund. Recordeu sempre que podeu juntar una mica les cames per disminuir la intensitat. No forceu. Inhaleu, exhaleu llarg i profund pel nas. Si no es pot respirar, no és ioga, no és una asana. Sukhasanam, la posició ferma, forta però fàcil. Per tant, si no podem estar a la posició, reduïm intensitat. Inhalem. Viparita Virabhadrasana número 2. Inhaleu i exhaleu pel nas. Inhalem. Pulmons plens pugem. Exhalem. Parsva Konasana. Inhalem. Portem els dits dels peus dret damunt de la màfega i aquí fem torsió. Aquí dalt, si estàs embarassada o no vols tanta intensitat, baixem, portant les mans al centre del cor. Ep, i gireu l'equilibri. Mà dreta al terra, farem Vasisthasana, com hem fet abans. El peu esquerre va a buscar el damunt del peu dret. Si és massa intens, aquí, o fins i tot aquí. Estirament del cantó lateral esquerre. Estiguem on estiguem, notem l'estirament del cantó lateral esquerre. I també, si estem aquí dalt, o bé amb l'avantbraç al terra si fa mal el canell. Però no deixem, que no baixi el cos. Els oblics amb força de la part del cantó, aquesta zona abdominal del cantó dret del cos, està en to. Aquí, Vasisthasana. I si algú vol, pot, fem com abans. Ara una mica més a veure si tenim equilibri, agafant amb la mà esquerra el turmell esquerre. Intentem que el cos no col·lapsi, que no vagi cap avall. La boqueta relaxada. Tonificació dels braços. Molt bé. Suaument deixem i anem cap a Adho Mukha Svanasana. Fem el mateix que abans. O bé des de Adho Mukha, o bé des de quadrupedi, des de Marshalsana. Inhalem. Exhalem. Inhalar. Exhalar. Recordem que estem aquí dalt, la majoria, com sempre. Inhalem. Exhalem. Ara cap a l'esquerra. Inhalem al centre i exhalem cap a l'esquerra. Hem aixecat el baix ventre tota l'estona amb to. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalar. Exhalar. Inhalar. I amb un saltet, exhalar, i amb un saltet. O bé, caminant, portem els peus cap a les mans, ens sentem, Dandasana, el bastó. Tornem a estar a la mateixa posició que abans per fer aquestes flexions amb torsió. Recordem, si estem embarassats o no tenim, estem cansats dels braços, només fem aquí,
molt suau, si no anem una miqueta més avall. Inhalar, exhalar, amb un genital baix, ventre amb to. Inhalar, exhalar, baixant. Inhalar, podem baixar més, si voleu. Exhalar. In, ex. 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 La última, in, ex. In, dobleguem cames juntes o separades i portem el cos damunt de les cames, deixem anar cervicals, deixem anar canells, deixem anar espatlles. Inhaleu, exhaleu llarg i profund pel nas. Feu els petits moviments dels canells, si ho necessiteu, una miqueta. I sabem suaument elevar. Anem a Tadasana, la muntanya. Tanqueu uns segons els ulls. Noteu com està el vostre cos. A nivell físic, ritme cardíac, ritme respiratori. Connecteu amb la intenció que heu posat per la classe d'avui. Anem al Utthata Konasana. La primera posició en la que obrim les cames. Peu dit gros del peu dret, més o menys, si tinguéssim un rellotge imaginari, a la 1, el del peu esquerre a les 11. Intenteu que els genolls no vagin cap a dintre, sinó que estiguin alineats amb els turmells. Molt bé. Ens podem quedar aquí dalt, No fa falta baixar. Molt. Aquí és perfecte. Hem de notar, però, això sí totes, to a les cames. Del que seria quàdriceps i glutis. Molt bé. Aquí. Ens quedem aquí i ara totes, si podem, portarem braç esquerre per davall del dret. Elevem braç esquerre i amb la palma de la mà dreta anem a buscar la palma de la mà esquerra. Potser ens quedem aquí, no passa res, o potser ens quedem aquí, no hi ha cap problema. El que hem de fer a dalt, que és un estirament de tot el que serien les espatlles que hem estat treballant intensament i ens focalitzem més en la tonificació de les cames. Això és Utthata Konasana amb braços d'àguila, de Garudasana. Ens quedem aquí, o bé, si podem, si estàs embarassada, queda't aquí. Si algú pot, el que fem és elevar els talons i baixar cap avall. Inhaleu, exhaleu llarg i profund, notant la tonificació de les cames, l'arrelament dels dits dels peus, l'estirament de la part alta de l'esquena. Hem llegit el baix ventre amb to per poder-lo sostenir des del centre del nostre cos. Inhalem, amb pulmons que ens pugem. Exhalem, soltem, un taló o un salt, posem els braços cap amunt, inhalem, exhalem, cap a la dreta, inhaleu, exhaleu llarg i profund, inhalem,
amb pulmons plens pugem, exhalem, inhalem. Amb pulmons plens cap a l'esquerra, respiració natural pel nas, inhalant i exhalant llarg i profund pel nas. Estem a Vipassana, la flexió, l'asana, la postura de les caderes. I d'aquí, inhalem, pulmons plens pugem, exhalem, tornem al Tadkonasana. Torna a posar els peus en la posició de la 1 i les 11, genolls alineats amb turmells, i ara és braç dret, que va per davall de l'esquerra, s'eleva el braç dret i la palma de la mà esquerra va a buscar la palma de la mà dreta. Estem aquí, ens quedem aquí, no hi ha cap problema. Ens quedem aquí, o bé, com abans, si algú vol, que s'elevi damunt dels teus dits dels peus, inhali, exhali i baix. I aquí respiració natural. Atenció als dits dels peus, doncs estem enfortint totes les cames amb to. Sol pelvià cap amunt, panxeta cap a dins. Inhaleu, exhaleu llarg i profund. Utthata Konasana amb equilibri, amb braços de Varundasana, de l'àguila. Utthata Konasana significa la posició de Kona, de l'angle, obert de forma intensa. Ferotge també vol dir Utthata. Inhalem. Exhalem. Molt bé, juntem les cames, Tadasana. Inhaleu i exhaleu. Augmentarem una mica el ritme cardíac i el que farem és, si estàs embarassada, te marco primer per tu, és inhalar i molt a poc, exhalar. Inhalar, exhalar, sense fer cap rebot ni cap salt que pogués impactar al bebè. En canvi, si pots fer salts, el que fem és anar de Utkatasana a Tadasana amb uns salts, però amb vigilant molt, sobretot vigilant els genolls. No obriu molt si hi ha dolor als genolls. Podem fer així. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. O una mica més amplis. In, ex. Utkatasana, Tadasana. Utkatasana, Tadasana. Tadasana, Tadasana. Tadasana, Tadasana. I podem anar més enllà. Baixant, pujant, baixant, pujant, baixant, pujant. Una mica més. Molt conscients del moviment. Podeu fer més a poc, no cal que obriu tant. Sobretot si estàs embarassada, no saltis. Continuem. Els salts, sobretot també, molt conscients. Sempre que saltem, han d'utilitzar el baix ventre amb to. Sol pelvià cap amunt. Panxeta cap a dins. Continuem. In, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in, ex. Una mica més. Ex. Tadasana. La muntanya. Inhaleu, exhaleu. Llarg i profund. Noteu l'augment del ritme cardíac. El ritme respiratori també s'ha accelerat. Torneu a la calma. Inhalant i exhalant. Una mica més llarg i més profund.
obrir les cames. Utkatasana, una altra vegada. Recordeu, dret a la 1, esquerra a les 11. Els que coneixin cap a davant, la respiració de foc, farem aquesta respiració. Si estàs embarassada, faràs respiració natural. Es tracta de inhalar i exhalar traient l'aire ràpidament fent una contracció de l'abdomen cap a dins. Inhalem, exhalem, in, ex, in, ex, in, ex, in, ex, in. Podeu baixar. Si estàs embarassada, estàs aquí. Si no, una mica més. Inhaleu, exhaleu, és un fria respiratori, ens ajuda a traure tota la mucositat del nas, enteneu, potser esteu un mocador. Inhaleu, exhaleu, llarg i profund. A la vegada cap a la bati significa la llum del crani brillant. També fa una purificació una mica de tots els pensaments. Inhaleu i exhaleu. Que els ulls en Tadasana. I abans que acabin de baixar les pulsacions, que farem és anar cap avall, fer pupilles, baixem, aquí, molt bé. Podeu portar els talons cap els talons amunt, ara, d'acord? Aquí. Si algú està molt malament, molt incòmode en aquesta posició, que se senti, que segui el terra. O, si teniu la manta o un coixí, podeu ficar aquí. Sereu molt més còmodes, que hi hagi una elevació, que els talons puguen reposar en la manta o en el coixí. Esteu molt més còmodes, si no podeu ho senteu. Molt bé. Si ets embarassada, pots estar aquí, amb la asana. D'acord? I d'aquí farem una mica de torsió. Cap a la dreta. Si ets embarassada, les altres aquí, si podem, torsió. Cap a la dreta. I si podem, les mans aquí al centre del cor, com hem fet abans. Ens quedem aquí, però una mica més, si algú pot, i pot també ficar una miqueta més els braços. Avui el que fa és anar a Parsva Bakasana, al corp lateral. Què es fa? Portant la mà dreta, ara, cap a la dreta, portem l'exterior de la cama dreta al cantó exterior del braç esquerre i d'aquí portem el cos una mica cap endavant, amb girar el baix ventre amb to i a poc elevem les cames. Parsva Konasana. Però Parsva Bakasana, el cop lateral, aquí. S'obrim, baixem, inhaleu, exhaleu. Les que estaven amb Malasana. Aquí, una mica de torsió cap a l'esquerra. Les que estaven amb cuclilles, torsió cap a l'esquerra, aquí o aquí. Respirem aquí. Algunes respirant llarg i profund, perdó, pel nas. I tornem a fer ara Parsva Bakasana cap al cantó esquerre. Inhaleu i exhaleu, llarg i profund. Portem les dues mans al terra i portarem la part exterior de la cama esquerra a damunt de la part exterior del braç dret. Aquí, quan estiguin recolzats, podem quedar aquí sense cap problema. Intentem portar el cos cap avall i amb ajuda de la panxeta amb genital baix ventre amb to. Elevem les cames, elevem braços. Parsva Bakasana, el cor lateral. Si voleu, estireu les cames.
poc. Baixem. Inhaleu, exhaleu. Movem les mans, estem en Malasana. També tornem a la posició. Estireu les cames. Pedalegeu una mica. Aquí. Molt bé. Com estem? Ben cansades? Espero que hagueu fet una mica de cardio i tono. I ara farem uns petits estiraments per tal de reunificar tot el que hem estat treballant. Molt bé, anirem a Gokukasana. Portarem la cama dreta, però la cama esquerra per davall, la dreta per damunt. Si està embarassada, aquí, que no hi hagi pressió a l'abdomen. L'esquerra per davall, la dreta per damunt. Molt bé. Mà dreta per dalt, mà esquerra per baix. Si hem d'enjuntar les mans per darrere, ara us ho ensenyo. Aquí estem treballant la flexió de les caderes, estirament malucs i també dels braços, que també ens han treballat intensament. I d'aquí baixem cap avall si es pot. Si estàs embarassada, no baixis cap avall, et quedes en aquesta posició. L'abdomen quedi lliure. O aquí, fem una mica d'estirament de malucs. Si no baixem, inhalem i exhalem. Exhaleu, intentant tornar a la calma, recuperar el ritme respiratori i el ritme cardíac naturals, soltant qualsevol resta d'intensitat que haguem pogut generar durant la classe. A intensitat em refereixo com a una mica de més de contractura, una mica de dolor en algun lloc, una mica de mal potser o de... Inhaleu. Exhaleu. Molt bé. Anem cap a l'altra banda. Ara és la cama dreta que va per davall de l'esquerra per damunt. Recorda, que d'aquí està embarassada. O si no podem arribar més, també ens quedem aquí, cap problema. I d'aquí hem de notar l'estirament a la zona dels malucs. I d'aquí portem la mà esquerra per dalt, la mà dreta per baix. Si no arribem, no hi ha cap problema, ens quedem on estiguem. Si estem aquí, ens quedem aquí, no hi ha cap problema. Però hem de notar l'obertura de les espatlles cap enrere, la rotació externa de l'articulació de l'espatlla. I d'aquí, baix. Si podem, soltem cervicals. Soltem les cervicals. Continuem aquí, si podem els ulls tancats, respirant cada vegada més llarg i més profund. Inhaleu, exhaleu. Muevo el coll, esteu una mica. Molt bé. Aquí, estirem cames cap endavant, anem a fer Paschimottanasana. Isquions cap enrere, estàs embarassada, obriràs una mica les cames per no pressionar l'abdomen. I d'aquí baixarem. Inhalant i exhalant llarg i profund. Hem de notar tot l'estirament a la part posterior de les cames. Intentem, si podem, no fer curvatura lumbar,
dorsal, no fem sifosis. Intentem baixar des de l'articulació coxofemoral, aquí, com si fóssim una bisagra. Si estàs molt cansada i necessites rodonejar l'esquena, fica't una manta aquí i aquí, per no fer pressió i no endoloriràs la lumbar. Aquí inhaleu i exhaleu llarg i profund. Des de l'estirament de la part posterior de les cames, i si estem amb l'esquena també rectificada, potser notareu que l'estirament també de l'esquena. I si voleu baixar més, que baixem des de l'articulació coxofemoral. Aquí, no anem cap avall, però dirigim així l'esquena per arribar amb el cap a les cames, no hem d'arribar a cap lloc. Simplement el que volem és notar tot l'estirament a la part de darrere del nostre cos. Des dels dits, si portem els ditets cap a nosaltres, notarem l'estirament des dels dits, tota la cadena muscular que va per darrere del nostre cos, per la part posterior, fins al cap. Aneu i exhaleu llarg i profund. Tanqueu els ulls si podeu. Torneu a donar com el cos ja està retornant a la calma. Fixeu-vos com teniu ara mateix el ritme respiratori i el ritme cardíac. Inhalem. Exhalem. Portem el cos cap al terra. Portarem les cames damunt de la paret. Aquí. Recordeu? I descansarem amb les cames cap amunt. Els braços en forma de cactus, 90 graus. O bé farem viparita carani, portant el cos cap al terra. Eleven les cames, però les mans estan aguantant, sostenint la part lumbar, la part baixa de l'esquena. És a dir, no anem aquí, a Sarvangasana, sinó que anem a Viparita Karani, les cames uns 45 graus, les cames no estan cap amunt ni cap a baix del tot, cap a Halasana, sinó uns 45 graus. I aquí inhaleu i exhaleu llarg i profund. Notant el retorn venós de les cames. La circulació sanguínia. Inhaleu i exhaleu llarg i profund. Si podeu amb els ulls tancats. Suaument, vèrtebra a vèrtebra, baixarem cap avall, sense elevar el paper, des de la paret baixes les cames, fas alguns moviments, si vols, de cantó a cantó, amb les cames. Portes les cames cap al tronc, les abraces, fas moviment de balanceig de cantó a cantó,
Està embarassada, les cames obertes, sense pressionar l'abdomen. I suaument ens estirem damunt de la màrfega. Inhaleu i exhaleu. Llarg i profund. Tornant a sentir els vostres músculs, tot el vostre cos, estructura sarira, el cos físic. Notant el ritme cardíac, el ritme respiratori. Inhalacions llargues i profundes. Sentint com estàs aquí i ara, si hi ha hagut algun canvi des de l'inici de la sessió a ara. Inhala i exhala en silenci. Exhala, inhala i estira't bé. Porta el cos cap a un cantó. Recupera per un segon la intenció que has posat per la classe d'avui. Inhala. Eleva. Exhala. Creua les cames. La posició de meditació per tancar la classe. Amb la intenció de compartir els beneficis d'aquesta classe amb la resta d'éssers conscients, Om Lokasam està subnovant tu. Que tots els éssers, en tots els planos, siguin feliços i lliures. Els pensaments, paraules i accions de la meva pròpia vida contribueixin a la felicitat de tots els éssers. Inhalem. Exhalem. Inhalem, cantem juntes un nom. Om Shanti, que hi hagi pau. Namaste.